haver pogut fer aquesta gran obra per nosaltres, doncs ens obre portes, ens dona peu a poder fer grans instal·lacions, a saber que som capaços de fer grans instal·lacions a part de fer només les cases, les reformes petites. I amb obra pública realment no és que ho fem cada dia, i això la veritat és que ens ha agradat i esperem fer-ne més d'una. Ja, però és veritat que sí que he après aquí algunes coses, sobretot el funcionament intern de l'administració pública, contractacions, facturació, comptabilitat, que és una mica complexa i ho desconeixia ja, aquí he après com funciona l'administració pública. O sigui, hi ha projectes a la carrera de cadascú, diguéssim, que saps que et marquen un abans i un després. Jo sempre podré dir, doncs, els projectes que vaig fer abans del Parc Central i els projectes que faré, si Déu vol, després del Parc Central. No, no, una experiència totalment nova per mi, totalment enriquidora, ha durat 2 anys i mig, però bueno, si n'haguéssim estat un mes, encantat de venir per aquí. Ara potser no ens n'adonem perquè estem encara a punt d'obrir, no? Però jo crec que sí. Per mi serà abans de la bassa o després de la bassa.